Ara farà 25 anys que vam crear el club, però realment des de l'any 79 que s'està fent sincronitzada aquí. 25 anys com a club i gairebé uns desconeguts per a molts. Parlem del Natació Joan Pelegrí, una institució al barri d'Hostafrancs i un dels referents de l'esport de base de la natació artística. És molt difícil perquè totes elles han començat aquest any, llavors apenas sabien nedar, per exemple, i clar, s'enfronten a campionats de Catalunya on ja requereix un nivell bastant elevat. Aguantar molt la respiració sota l'aigua. Hi ha coses més complicades. Fer contratorpedo i torpedo i moltes coses. Més de 150 nedadores formen part del Natació Joan Pelegrí. Moltes són alumnes de l'escola, però també en venen de fora. Fer sincro a Barcelona no és feina fàcil. Com a la meva escola no hi ha piscina i normalment aniria al Club Natació Montjuïc, però com allà no hi ha sincro, doncs vinc aquí, que a mi m'agrada més. Estem tenint nenes des de P5 fins a les que ja van a la universitat, que són nenes de 23-24 anys, i des de fa 3 anys fins i tot tenim un grup d'adults, que moltes són mares de les nenes de sincronitzada, que estan aquí. Algunes d'elles no fan ni un any que practiquen la natació artística, però en pocs mesos i amb la bona feina de les entrenadores sembla una cosa fàcil. Arribem i llavors tenim que baixar directament aquí a la piscina, ens canviem i ens posem a fer primer sec, després una mica d'aigua, després sec i així. A vegades fem unes coses que es diuen apnees, que fas una piscina sense respirar, A un esport que és molt complet i que porto practicant des de petita. Participen en campionats de Catalunya, però també fan festivals, en els quals la piscina del Joan Pelegrí queda ben petita. Aquest any hem intentat fer un festival més complet, que no només ensenyar el que fan les nenes, sinó una miqueta més un show. Sabem que som un club de formació i l'objectiu és formar nenes que millorin i si nosaltres no els hi podem donar aquest punt de qualitat, que vagin a un altre lloc i estar contents perquè nosaltres els hi hem ensenyat. Sobretot quan tu comences a agafar un grup de molt petitones i després veus que arriben a fer coses que dius, ostres, han millorat, tenen molta tècnica, són bones, dius, aquí segur que jo he fet alguna cosa. Això sempre et marca i sempre dius, són com les meves nenes, sempre es pensa. I les seves nenes, les nenes del Joan Pelegrí, continuaran fent acrobàcies a la petita piscina del barri d'Hostafrancs.